Contes. Soc la Xènia, algunes ja em coneixeu dels contes dels dissabtes en cadena. Avui també vinc a explicar-vos un conte. Bé, una llegenda. Una llegenda que es diu la llegenda de Santa Georgina. Una mica diferent, segur, de la que ja coneixeu. Hi havia una vegada, dins era temps, un drac molt i molt fart. Sobrevolava les cases de tot el poble, cremant amb el foc que treia per la boca. A més també treia fum pel nas. Era un animaló que feia molta por de veure. Un dia, la gent del barri va decidir que per què no seguís cremant tot el poble i deixés tranquil els seus veïns i veïnes, podien oferir-li la fruita i la verdura que tenien al mercat. I així va ser, com alguns dies, li oferien pastanagues. Nyum, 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 nyum. D'altres dies, li donaven el seu preferit, patates. Nyum, nyum, boníssimes. Uns altres dies, esvergínies. Prou bona. Uns altres dies, també li donaven llimones. No, aquesta no, una mica àcida. I així va ser com dia rere dia. El drac, menjant, va acabar amb totes les reserves de fruita i verdura d'aquell poble. I així va ser com la gent d'aquell barri va pensar que perquè no destruís tot el poble, farien cada dia un sorteig per entregar una persona del barri al drac. Un dia amb molta mala sort li va tocar a la nostra protagonista, Santa Georgina. El seu pare, molt i molt trist, va intentar amagar-la per tot arreu perquè no se la mengés el drac, perquè, clar, era la seva única filla i no volia que la devorés una bèstia tan ferotge. I així va intentar-ho, amagant-la per totes les cases del poble. Alguns dies a unes cases, d'altres dies a unes altres. Fins i tot la va intentar amagar als altells més alts. Però ni així va haver-hi una solució, ja que tots els veïns i veïnes del poble la van anar a buscar a casa per entregar-la al drac. Però Santa Georgina, molt valenta, va encarar-se amb el drac. I quan va arribar, ja el drac, d'una mossegada, quasi se l'havia cruspit, Santa Georgina se'l va quedar mirant amb cara de pena. Li va dir, drac, per què ens fas mal a tots i cremes les nostres cases? I el drac li va respondre, jo és que només vull tenir amics i amigues, algú que m'estimi, poder jugar, sortir a passejar. I així va ser com el drac i Santa Georgina es van quedar força estona parlant, fins a fer-se molt i molt amics. De cop i volta va arribar Sant Jordi. Sant Jordi va pensar que Santa Georgina estava en perill i va anar corrent a intentar salvar-la, fent-li una petita ferida al drac. Però Santa Georgina va tenir temps i li va dir, Sant Jordi, gràcies per intentar ajudar-me, però és que no necessito la teva ajuda. A més, aquest drac és bo. Només vol algú que l'estimi. Hem arribat a un pacte. Ell deixarà de molestar-nos perquè jo l'estimaré per sempre. I així va ser. Com aquell pare, mai més va tenir problemes amb el drac. I de la sang que Sant Jordi havia fet al drac, van néixer un munt de roses com aquesta. Sant Jordi, Santa Georgina i el drac els hi van entregar les roses a tota la gent del poble que estava dins de la cova del drac. Veïns i veïnes, que encara que els hi havia tocat el sorteig, el drac no se les havia menjat perquè era un drac bo. I així va ser com tota la gent del poble anava cridant «Visca Santa Georgina! Visca Santa Georgina!» I mai més van tenir problemes amb aquell drac. I conte contat, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat molt. I a veure si trobeu les diferències amb el que ja coneixíem. Un petó, ens veiem!